en Jaume Planes avui no pot ser aquí, però ens ha deixat un petit escrit que amb molt de gust us llegeixo. Mira, diu així: bona tarda, no puc ser aquí amb vosaltres un dia que recordem la lluita. Denunciem la repressió de l'estat colonialista espanyol i ens organitzem per l'embarc cada dia. Gràcies per venir. Han passat moltes coses des del darrer divendres que ens vam trobar, coses que ens han afectat de diversa manera. Només concentrar-me en una: el desencís de la població catalana prohibit pels fets que tots coneixem. No sé vosaltres quin camí seguir o seguireu. Jo em permeto explicar breument el camí que fa uns mesos he emprès. Avui, perdó, com si fossin les pàgines d'un llibre, avui estem a diverses pàgines d'on ens trobàvem aquell darrer divendres. Avui el govern de Catalunya a l'exili comença a ser escoltat. Aquest govern va iniciar un full de ruta, full de ruta que tant hem reclamat la ciutadania, i va crear el Consell per la República. Aquest full de ruta contempla, entre altres accions, la implantació dels Consells Locals per la República i la creació de la xarxa dels Consells Locals. Aquests Consells Locals són la força de la ciutadania, de la gent de peu, la força d'aquella gent que no ha sigut escoltada com molts dels nostres dirigents. Avui tenim una eina, un paraigua, dic jo, des d'on podem aixafogar-nos tots de manera unitària i transversal i pressionar partits i entitats i forçar-los a emprendre el camí unitari cap a fer efectiva la independència. Avui el Consell per la República hi ha inscrits vora 98.000 persones. Us imagineu la força i la por que faríem si arribéssim a 500.000 inscrits? I si arribéssim a 1 milió? I si arribéssim a sumar-hi tots els votants de l'1 d'octubre? El Consell Local de Calella endeguem una campanya per fer créixer el nombre d'inscrits al Consell de Calella. Ens ajudeu? Avui en som 200. Volem arribar a 400 a finals de setembre. I preparem-nos. Preparem-nos i esperem que algú, i no esperem, perdó, que algú ens faci la feina. Siguem-hi, impliquem-nos. Jaume Planes. Gràcies per escoltar-me i ens trobem al carrer.